Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui us porto el diari de lectura del mes de desembre. Hola, benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui, com heu vist en la miniatura, us porto el diari de lectura del mes de desembre del 2021, últimes lectures de l'any, que com us vaig dir en el vídeo anterior, vaig una mica tard perquè he tingut alguns problemes logístics de lloc de gravació i aquí a finals de gener parlant de les últimes lectures de l'any passat. Però bé, no passa res, aquí cadascú va al ritme que pot i jo encantada que vingueu aquí doncs, a mirar els meus vídeos, a veure què vaig llegir i compartir impressions, sensacions, opinions i el que vulgueu. Com sempre us espero als comentaris. I bé, a mi el mes de desembre em va passar una cosa graciosa, no sé si dir-li graciosa, i és que quan a mitjans de mes hi va haver persones que ja van començar a penjar els seus vídeos, millors lectures, top lectures 2021, no sé què, i faltava mig mes de desembre encara per passar, i jo pensava, home, però espereu-vos que potser ara de cop llegiu un llibre brutal i que us encanta i ja no el podeu incloure al millors lectures perquè ja l'heu gravat. I vaja, res més lluny de la realitat, jo em vaig esperar i no vaig llegir cap gran lectura. Al revés, el mes de desembre va ser bastant fluixet pel que fa a lectures. Vaig llegir 2 llibres molt breus i un Murakami, que a veure, podrien haver sigut grans lectures, però per mi no ho van ser, no em van entusiasmar gaire del tot, però això ara en parlarem. I això, i que aprofito per dir que us deixo aquí el vídeo de millors lectures, per si encara no l'heu mirat i li voleu donar una ullada, i que comencem. El primer llibre que vaig llegir el mes de desembre va ser Un petit plaer, El viatge, de Luigi Pirandello, traduït per Narcís Comadira. I aquest llibre, bé, vaig tenir una experiència especial i és que vaig quedar per llegir-lo en veu alta amb una amiga, que sempre la Marta de la Mare de Llibres no parla de quedar per llegir en veu alta, tal. I a mi llegir en veu alta és una cosa que m'agrada bastant fer i li vaig dir a aquesta amiga, què et sembla si quedem? I vam decidir llegir aquest petit plaer perquè és molt breu, té no veig, 50 pàgines i vam dir, home, agafem algun llibre o algun relat que amb una estona juntes puguem llegir, no agafem un llibre que hàgim d'estar mesos i mesos i mesos quedant per llegir. I així vam poder començar i acabar doncs, amb una horeta, més o menys. I què m'ha passat? En el seu moment em va agradar, però ara ja fa un mes que l'he llegit i no me'n recordo de res. És a dir, crec que aquests llibres estan molt bé per llegir així en una estona, o dir, mira, ara vull llegir una història de principi a final i acabar-la en una tarda. Estan molt bé, però a mi em passa amb els relats o llibres breus o curts o contes, que com que estàs poca estona amb aquella història, no les interioritzo gaire, no? De seguida se me'n van. I és que ahir vaig agafar el llibre i dic, és que no me'n recordo de res. I vaig llegir una mica i dic, sí, una viuda, tal. És a dir, en el seu moment em va agradar, però em deixen com poc record. Potser no em marquen gaire o potser, com que hi estic com poca estona, no?, experimentant amb aquest llibre. No sé, si un llibre de relats que potser té 10 o 15 o 20 relats, potser no recordes els relats concrets, però sí potser més les sensacions o l'aura general dels relats del llibre, no? O els temes, i no sé, aquest llibre em va marxar del cap totalment. És de la biblioteca, potser abans de tornar-lo el torno a llegir per recordar-me'n una mica més, perquè és que em sap molt de greu no recordar-ne res. També crec que hi hauria influir el fet de llegir-lo en veu alta, no? I que hi va haver parts que llegíem un capítol cada una, llavors els capítols que va llegir la meva amiga jo l'escoltava ella, però no ho llegeixes tu i potser no ho interioritzes tant. M'ha recordat aquesta experiència una mica als audiollibres, que jo durant el confinament vaig voler provar d'escoltar-ne un parell i no em va agradar gaire l'experiència pel fet aquest, no? Que com que no estàs tu llegint, no interioritzava bé el contingut o em distreia molt fàcilment. Potser estava passejant pel carrer i de cop deia, ui, no estic escoltant el que m'estan llegint, no? I per això també crec que no me'n recordo tant perquè no vaig llegir jo directament alguns capítols del llibre. Però bé, de dir que la sensació final, després d'haver-lo llegit, va ser que ens havia agradat i que està guai, aquest petit ple, però ara no me'n recordo. Sí que va passar que vam trobar que hi havia frases molt llargues i potser a vegades costava entendre una mica les frases. No sé si l'original en italià deu ser així, però sí que ens va passar això, que dèiem, ui, quines frases més llargues. Però això, la sensació final va ser bona, però se m'ha anat del cap molt ràpid. I després del viatge vaig llegir un altre llibre bastant breu, en aquest cas va ser La mujer de terracota, de Zen Cho, un llibre de l'editorial Duerme Vela, traduït per Rebeca Cardeñoso i il·lustrat per Kulan. Tant Zen Cho com Kulan són xineses.
I aquest llibre és de Duerme Vela, que és l'editorial de la booktuber Magrata Jostiernos, que va iniciar l'any passat amb la seva germana, o a finals del 2020, ara no me'n recordo. Però això, que editen molts llibres de ciència-ficció, fantasia, llibres bastant especials. Jo només n'he llegit aquest, que em cridava molt l'atenció, a més les il·lustracions són precioses, l'edició m'ha agradat moltíssim. I mireu, és que trobo que li dona un plus molt xulo al llibre, és preciós, la veritat, La mujer de terracota. És que la coberta ja em semblava preciosa i a dins encara és millor. Bàsicament, bé, aquest llibre és molt interessant perquè et parla d'una cosa que jo desconeixia totalment i és l'infern xinès, en la cultura xinesa, i també té una petita introducció i al final també hi ha un petit text parlant una mica, no teòricament, però a nivell teòric, conceptual, una mica de com funciona l'infern xinès, per si no ho coneixem, que no sé, jo no en sabia res, i és que l'infern xinès és molt diferent de la concepció que tenim nosaltres de l'infern, no? I és que quan les persones moren van a l'infern, que aquest infern té diversos nivells i les ànimes de les persones que moren han d'anar passant per als diversos nivells fins a arribar al final i reencarnar-se. Però què passa? Que hi ha gent que no es vol reencarnar per poder tenir una vida pitjor de la que ha tingut, no? Normalment els rics o la classe benestant no vol reencarnar-se per quedar-se doncs, amb la seva vida, les seves riqueses o el nivell de vida que ha assolit a la vida terrenal, no? I arriben en un moment, en un d'aquests nivells de l'infern, que poden aconseguir subornar els guardians de l'infern. I com es suborna? Doncs que des de la Terra, els fills o els amics familiars de les persones mortes cremen diners o cremen les seves pertenences per subornar els guardians de l'infern. Si els fills del mort cremen bitllets, arriben a l'infern i aquests guardians es queden aquests bitllets, no? No sé si m'estic explicant, però bàsicament això, la història passa en aquest nivell de l'infern en què els rics volen quedar-se per sempre per no arribar a reencarnar-se i viuen allà com si estiguessin vius però estan morts. I es casen i tenen cases i fan el seu dia a dia a la vida, però estan morts. I aquesta història doncs, té lloc en aquest nivell de l'infern, com us deia, i tenim doncs, un home que està casat, que té dues dones, una primera i després la segona, que és la nostra protagonista, que es diu Xiu Xin. I la Xiu Xin està casada amb aquest home perquè li obliguen uns familiars a fer-ho, bueno, no és feliç ella, i un dia arriba en aquesta casa la mujer de terracota, que és la nova esposa d'aquest senyor, que ja en té tres, no? La primera, la Xiu Xin, i la tercera, que és la mujer de terracota. I al principi elles no tenen relació, no deixen que parlin, es miren, la mujer de terracota no és expressiva, és una creació com un robot i que han creat unes persones per fer una cosa. I bé, al principi això, doncs es tenen no mania, però no es relacionen, no es cauen bé, perquè al final són com enemigues, no? Perquè totes són esposes d'aquest senyor, però al final acaben acostant-se i passant coses, no us explicaré quines, perquè el llibre és molt breu i no m'agradaria desvelar-vos doncs, tota la història, però això, el llibre té lloc a l'infern i hi ha la nostra protagonista i la mujer de terracota, molt interessant. Però què m'ha passat? Que al final, tot això que us he explicat de l'infern i dels nivells i dels rics i dels diners, jo no en tenia ni idea. Llavors, a mi aquest llibre m'ha passat que hauria necessitat que fos molt més llarg perquè el context se m'expliqués millor. És a dir, hi havia vegades que deia, ostres, trobo que se'ns explica molt ràpid què està passant juntament amb el context o l'ambient o el món d'aquest infern i em partia una mica. O sigui, quan el vaig acabar vaig dir, d'acord, m'ha agradat, però no sé si he acabat d'entendre tot. I el vaig llegir una segona vegada. I també hi ha un noi que segueixo aquí a BookTube que es diu Repellent Boy, que parla molt de llibres asiàtics i literatura asiàtica, que també va dir que l'havia llegit dues vegades per entendre-ho bé, no? I no ho veig problemàtic, haver de llegir un llibre dos cops quan és tan curt, però dius, home, si està ben fet, potser llegint-lo una vegada ho hauries d'entendre tot, no? Crec que també hi ha alguna cosa de traducció que a mi em va embolicar una mica. En general això, potser la manera com està escrit i que és massa curt. És a dir, jo entenc que l'autora, Zhen Chou, si escriu el llibre per la seva audiència xinesa, que ja sap com funciona l'infern xinès i tenen tot el context, no se'ls ha d'explicar res. Expliques la història en aquest context i ja s'entén, però si es tradueix i ens arriba a nosaltres, que la majoria no sabem com funciona el seu infern, potser et falta informació, necessites que se t'expliqui més ben explicat, no? Que ja entenc que si es tradueix tal com és, però això, que potser a mi m'ha faltat una mica, unes quantes pàgines més explicant-me això més desenvolupat, no tant
paral·lelament el context amb el que passa i moltes coses ràpid i era com ui, ui, ui. Però bé, sí que m'ha semblat un llibre molt interessant doncs, per conèixer això de l'infern xinès, la història també està molt bé i el desenllaç final em va semblar doncs, molt èpic. És això, m'ha agradat, però m'hauria agradat encara més si hagués sigut una mica més llarg i s'hagués explicat tot una mica més a poc, però a part, doncs, també, com us he comentat abans, les il·lustracions són un plus boníssim, és una edició preciosa i res, jo crec que val la pena si teniu ganes de conèixer una mica tot això i la història que explica. Està bastant bé, només llegir una mica amb atenció i a poc i potser haver-lo de rellegir. Però vaja, com que és breu, ja hem dit que tampoc és un gran problema, no? Però això, La mujer de terracota. I després de la Xina vaig viatjar cap al Japó i vaig llegir un llibre de Murakami, que el 2021 encara no n'havia llegit cap, i va ser La mort del comanador, llibre 2, traduït per Albert Nolla, un llibre d'editorial Empúries. Aquest llibre és la segona part de La mort del comanador, llibre 1, que vaig llegir, diria, el març 2020, febrer-març 2020, i ja tenia ganes, doncs, de llegir-ne la segona part i acabar aquesta història, que el vaig estar endarrerint perquè no me'n recordava gaire de com acabava la primera part, i era com, no me'n recordo com va acabar, perquè no és un llibre que, jo què sé, la saga de Harry Potter, no? Quan s'acaba el primer, o cada llibre quan s'acaba, s'ha acabat el curs, s'ha acabat l'aventura, saps que el llibre següent seran els mateixos personatges, però l'aventura tornarà a començar, una cosa nova. En canvi, aquí la història estava desenvolupant-se, es talla, i de cop fan el llibre 2. He vist que hi ha idiomes que s'ha publicat tot junt, en canvi l'original japonès sí que eren separat entre 2 volums, però és una separació que no té gaire sentit. Llavors que a mi em passava això, no recordava al final del llibre 1 i em feia mandra posar-me a llegir el llibre 2 perquè pensava, és que no me'n recordo, potser jo tinc molt mala memòria, però això. Llavors vaig agafar el llibre 1, vaig llegir els 2 últims capítols per refrescar una mica la memòria i em vaig posar a llegir el llibre 2. I bé, així grans trets, aquesta història ens parla d'un noi que és dibuixant, ell fa pintar retrats, i comença el llibre 1, comença doncs, amb la seva separació amb la seva dona, que la dona el deixa, i primer ell està un temps viatjant, però quan decideix ja que vol establir-se en algun lloc, un amic seu que té un pare que és pintor, que està en una residència, en un geriàtric, i té casa seva sense ningú, li diu, mira, si vols et pots instal·lar a casa del meu pare i així també doncs, li guardes. I ell decideix instal·lar-s'hi, està allà sol a la muntanya, en una casa molt, molt bonica i molt maca i molt xula allà, abandonat una mica enmig del no-res, de la natura, i bé, de cop un dia rep la visita doncs, d'un veí, després que vol que li faci un retrat d'ell, després d'una nena que també vol un retrat, i bueno, coses típiques Murakami de persones rares, sons a la nit sent una campaneta que sona, troba un forat sota terra i troba una persona. Bueno, coses de Murakami que si ara heu llegit doncs ja sabeu que té aquests punts de realisme màgic que a mi m'agraden molt i trobo molt interessant doncs, estar llegint un llibre ambientat en una cosa, en un entorn realista com pot ser el Japó i personatges bastant realistes que els hi passen coses estranyes, se'ls hi apareixen animals que parlen, veuen coses, és a dir, a mi això m'agrada. Però he de dir que el llibre 1 m'estava agradant molt i en canvi el llibre 2 em va decebre una mica perquè a part que no me'n recordava gaire del llibre 1, per això que us deia que ha passat bastant de temps entre una part i l'altra, no? Però quan ja em vaig situar i deia, és veritat, m'estava agradant. Doncs el llibre 2 va ser massa surrealista, pel meu gust, i una part d'aquestes surrealistes se'm va fer una mica llarga i trobo que al final em quedava una mica penjat, o sigui, alguns personatges que apareixen al llarg del llibre de cop s'acaba el llibre i dius, i aquests personatges, què? Què els hi passa? És a dir, si no heu llegit mai Murakami, jo no començaria per aquest llibre, per començar, perquè són 2 parts i el conjunt és bastant gruixut, però per això, perquè la segona part per a mi és fluixeta, però bueno, si us agrada Murakami, doncs, i dius, mira, jo vull llegir tot el que publiqui aquest senyor, també està bé. Per a més, també tenir l'opinió del llibre que ha escrit, no? Però no és dels millors Murakamis que he llegit i bé, espero que el 2022 llegir-ne algun dels que tinc pendents aquí a casa i que em torni a motivar Murakami com ha fet sempre. Però sí que quan llegeixo aquests llibres jo flipo molt amb les traduccions, no? Perquè quan llegeixo llibres traduïts a l'anglès potser no hi penso tant, perquè dius, mira, jo ho podria entendre també, però llegeixo això i dic, això, escrit en japonès? Coses tan surrealistes i tan estranyes, i l'Albert Nolla que ho entén i ho tradueix tan bé, és a dir, sí que encara que aquest llibre no m'hagi convençut, per mi Murakami jo vaig començar a llegir i dic, oh, és que aquesta sensació la trobava a faltar, la sensació de llegir Murakami, la manera de redactar, Albert Nolla és que és brutal escrivint, m'encanta com ho fa, i això jo penso en com està escrit l'original en japonès i dic, com ho entén aquestes coses, perquè
Si és un llibre molt realista o que t'explica coses molt normals i quotidianes, dius, ho estic entenent. Però en Murakami, que hi ha aquests punts de surrealisme, jo em pregunto si no hi ha moments que ell pensa, ui, això ho he entès bé o és que m'estic confonent de paraula? És a dir, per poder traduir Murakami crec que n'has de saber moltíssim de l'idioma original, però moltíssim. I aquí les meves reverències per Albert Nolla, de veritat. Però això, que m'encanta això, no? Que encara que no m'hagi superconvençut el llibre, sí que llegir Murakami doncs, sempre em sento supercòmoda. M'agrada molt com escriu i la seva manera de redactar i els ambients que crea, els seus personatges, això sí que és una cosa que té l'autor, que crec que és aquest punt de o t'agrada o no t'agrada, no? I estic al punt de m'agrada i m'encanta. I m'enganxa moltíssim. Hi va haver una època de la vida que tot el dia estava jo llegint Murakami un rere l'altre. Ara sí que dosifico una mica més, però és un autor que, vaja, un dels meus preferits i sempre ho diré, encara que aquest últim no m'hagi convençut tant, però és un autor que m'agrada moltíssim. I fins aquí les lectures del desembre del 2021. M'agradaria molt que als comentaris em diguéssiu si les heu llegit, si les teniu pendents, si us criden l'atenció, si no, com sempre. I si voleu, doncs, també deixar-me escrit quin és l'últim llibre que vau llegir durant el 2021. Tinc curiositat. Jo, mira, vaig tancar l'any amb Murakami. No està malament, encara que el llibre no em convencés del tot. Sempre és agradable de llegir Murakami. I això, i ja comencem doncs, a partir d'aquí amb els diaris de lectura del 2022. Ja hem engegat l'any 2022 al canal per fi, després de les millors lectures i l'últim diari de lectura de l'any, doncs ja està. Comencem l'any 2022, us espero la setmana que ve amb un nou vídeo, segurament serà un vlog, que estic gravant aquests dies, que tinc uns horaris de feina bastant guais. I res més, que vagi tot molt bé. Adeu!